El títol es diu Estoig de l'escultura i el tema va sobre el volum, o sigui, l'escultura al llarg de la història, una mica ràpida i feta per mi, no pas per una historiadora, com passa a tenir importància el volum o l'espai interior de l'escultura. Comencem a l'època prehistòrica, on aquesta Venus i cap amb una mà estaven pensades i creades per tenir per un espai concret, molt a prop de la persona, però ja veiem que mica en mica l'escultura es va agafant en el mur i va molt lligada a l'arquitectura. Aquestes peces les veiem ja molt jeràtiques, que intenten sortir del mur, però mantenen molt el tema aquest de relleu. Veieu que estan molt quietes, molt de punt de vista frontal. Aquí a l'època aquesta més grega també segueixen aguantant edificis, fent-se servir com de columna, però no obstant ja agafen més forma humana, es va separant ja del mur i ja van sortint cap en fora de la paret. Aquí retornem una mica enrere perquè de fet al llarg de la història això ha anat endavant i enrere, sempre en relació, si s'ha parlat en plan religiós, místic, doncs l'escultura s'ha enganxat a la paret i quan ha tingut, segons el pensament o l'etapa històrica, quan ha tingut més valor la persona com a individualitat, doncs aquesta escultura s'ha desprès del mur, s'ha desprès de la paret. Vol dir que fins al segle XIX anem endavant i enrere. Varien coses, la jerarquització, o sigui, el punt aquest de vista frontal, com veiem ara, que estan totes molt frontals, el perfil és el perfil sense gens de moviment, però aquí en el Renaixement, per exemple, amb Miquel Àngel ja comencem a veure que les escultures es torcen, es desenganxen de la paret, perquè aquella portalada de darrere és una altra cosa, i l'escultura, tu ja has de donar la volta a l'escultura, has d'utilitzar un temps per mirar-te l'escultura perquè li has de donar la volta per tot arreu. Llavors també aquí ja veiem que l'escultura ja pren bastant l'espai, ha sortit de la paret i agafa l'espai bastant. En èpoques també va retrocedint, això va endavant i enrere, però per l'enfoc que a mi m'interessa aquesta quan l'escultura surt a l'espai, s'obren les mans, s'obren les cames. Fixeu-vos per això que el volum quedava encara bastant compactat, però aquí amb aquesta peça del Rodin, que no és de les més conegudes, però l'he triada per donar la sensació aquesta d'abarcar l'espai, l'enfoc aquest, que quedés clar, que ja intenta que no toqui la peça de peus a terra i fer el volum així ben obert i ben volàtil. Amb el cubisme això torna a agafar un canvi, però bastant interessant, perquè la peça es torna a tancar en si mateixa, però l'espai el busca per dintre la peça, no de cara en fora, sinó que aquests plànols travessers atravessen l'espai volumètric de la figura, del volum del cos, però a partir de plànols. I aquí un altre exemple que he triat és el Henry Moore, que ell també fa servir el forat com a element escultòric. Són peces arcaiques, però introdueix, que també ja s'havia introduït abans, però el fet de l'espai buit en la figura, per tal que també dona formes i siluetes. I el cas emblemàtic, que és aquí on vaig a parar jo ara, és a l'Oteiza, amb aquestes capses que mitjançant les parets tancava el buit. O sigui, tornem a estar al bloc, l'únic que aquest bloc és foradat, i no es mira cap en fora, sinó que es mira cap a dintre l'espai que crea aquest volum. I aquesta. He tret aquesta peça perquè la tenim aquí a Terrassa, una mica de fer país, que també és de l'Oteiza, que és homenatge a Malevich, que té moltes lectures. Jo aquí veig una M, clarament, de l'homenatge a Malevich, però també serien les 4 parets d'un cub, és de la seva primera època, treballades a l'espai, jugant amb aquests planos que crearien el cub. També he triat el seu compatriota, l'Eduardo Chillida, que aquest home es va anar a la tomba sense poder-ho fer, però el seu somni com a escultor era foradar aquesta muntanya per dintre
i buscar el buit on la gent, les persones a dintre hi trobessin un espai espiritual, no? Que era aquestes maquetes que ell havia fet temps abans, no? Que el elogio de la luz, en la qual tu veies l'horitzó, amb aquest forat gran fet allà a la muntanya que donava a l'horitzó, veuries l'horitzó i amb uns forats a dalt, no aquell d'allà, veuries el sol, t'entraria el sol o la lluna, no? La llum. Això no li van deixar fer, però vull dir que aquest era el seu somni. Llavors, aquí estem amb el Guggenheim, aquest arquitecte, ho he juntat amb l'arquitectura perquè de fet els escultors i els arquitectes anem lligats per bé o per mal, no ho dic ara aquí al mig perquè... Però la part exterior és una peça molt escultòrica, no? De molt del camp de l'escultura, no és quadradota, però a mi el que em va impressionar, perquè tot i que aquí hi ha escultures del Richard Serra, em va impressionar molt quan hi vaig anar-hi, era la visió interior de l'edifici, no? Que era molt escultòrica per dintre, no? Totes aquestes menes de columnes, no? D'entavellats que aguanten els vidres, no? Tot aquest metall, la llum, la pedra aquí dintre de l'edifici, aquests blocs, no? Tot l'edifici per dintre amb el minimalisme que té el Richard Serra, trobo que allà no quadraven, no? Badaves més amb l'edifici o amb les raconades que feien els interiors que no pas amb les obres de l'alt. Aquestes peces finals les he triat perquè ara el Reina Sofia ja es fa una exposició d'una escultora que es diu Cristina Iglesias i justament aquesta dona s'ha fet famosa per crear espais interiors específics amb els quals tu quan et passeges per dintre doncs tens unes sensacions, unes emocions, no? I com aquesta, que és més laberíntica, no sé si la veieu de fora, fa com mirall, però també és una forma cúbica, la forma exterior manté el cub bastant, no? Que és el volum, i a dintre ella ha fet aquests passadissos amb textures de vegetals, no? I tu vas fent un recorregut per aquí l'obra, i s'ha acabat.